El próximo 26 de junio, los españoles estamos convocados a unas nuevas elecciones generales. Recordeu que fa 9 mesos vam guanyar les autonòmiques? I que jo només era l'alcalde de Girona i em van posar de president de la Generalitat? I jo, que vaig ser considerat un obstacle i ara em tenen sobre un pedestal per fer un pas al costat? M'agrada el fet que avui en dia tothom pot ser polític. Podem ser tot el que tu diguis, però seguim sent la primera força de Catalunya. Hola, carinyo. Sí, ja està. Ja s'ha acabat el míting de Ciutadans. Sí, diuen que canviaran el país. Vale. Si és que no m'ho crec ni jo. No hi pot haver un partit honest. Això et passa per tenir esperança. Nosaltres ja passem. N'hi ha que diu cada collonada. Saps què? Marxem d'Espanya. I fer-nos refugiats ni de conya. Tindríem sort d'arribar vius a Alemanya. Vinc a anunciar que el Rivera, el Sánchez, el Coletas i jo no ens avenim gaire. I com que no ens deixen fer pedra, paper, tisores, a votar s'ha dit. És que se'ns estan rient ja a la cara. Ho veig més negre que el cul de Muhammad Ali. Que descansi en pau. Si jo fos president legalitzaria la Maria, de prescripció medicinal. Llavors en el meu segon negoci no tindria local en un garatge. Màquines d'afaitar més barates. Màquines d'afaitar, diu, com si les fes servir. Aquest, per tal que no li diguin hipster, s'afaita amb una destral per semblar un llenyador. No em vull ni imaginar com li queda la pell. Tornant al tema de la política, crec que la màscara de polític nou que porta Rajoy últimament és molt convincent. Quasi pensaries que són dues persones. No pot ser. Si segueix enganyant la gent d'aquesta manera, encara arribarà la majoria absoluta i ja no hi haurà res a fer. Cap de nosaltres es recuperaria i el Francesc hauria de tancar el seu bar perquè no podria pagar el lloguer. Gent com la Berni tan sols es podrà permetre un smartphone. Si seguim aquest camí, aquestes podrien ser les últimes eleccions en què les dones puguin votar. L'atur juvenil pujarà encara més i combinat amb la jubilació avançada, els únics treballant serem els vells. Aquests partits polítics no es mereixen l'atenció que estan rebent si són el mateix de sempre. Ningú s'ha fixat que els programes electorals de Ciutadans al PP són idèntics. Si és que ara la gent va votar simplement perquè pot. El que hauria de fer tot aquell que vagi a votar és dedicar temps a fer una decisió clara, que pot determinar el rumb del país. Però sobretot, no us deixeu enganyar. Que el Rivera no és més que un Rajoy 2.0. No ens deixem enganyar. Us asseguro que no sóc el Mariano, que jo no dic allò de és el vecino el que elige el alcalde y es el alcalde que quiera que sea los vecinos el alcalde. I el nostre himne no té ritmo latino, que a mi ni tan sols m'agrada Llatinoamèrica, i encara menys Venezuela. Que no, que això és estrellarà, no San Miguel. Esquerra Republicana presenta a Oriol Junqueras, i Joan Tardà, i Gabriel Rufián, i Marta Rovira, i Santi Vidal, i Esther Capella, i Anna Surra. Mama, qui són aquests? Tots es presenten? Ah, que alguns van al Congrés i altres al Senat, i altres que ni es presenten, que surten perquè sí. Per què els han posat tots els anuncis? Ara la gent no sabrà qui vota. Per què no podien posar només un? Per què han fet tants anuncis? Això és massa complicat. Jo només volia saber qui es presentava a l'esquerra. Per què està passant això? No vull més! Crearem llocs de treball de qualitat. Baixarem els impostos. Pujarem les pensions. Reduirem l'atur. Arreglarem el problema dels desnonats i els immigrants. Acabarem amb el dèficit i la corrupció. Els escombriaires entraran a casa teva perquè no hagis de treure la brossa. Voteu-nos. Què tal? Ho has clavat. Jo m'ho he cregut. Ets un crac. Amb aquestes pintes tenim el vot jove assegurat. I amb uns quants escàndols? Després de tot arribarem al poder. Un cop a dalt ens ho carreguem tot, sense pensar. No importa si les nostres propostes no tenen sentit comú. Toca repartir retoladors de la Moncloa. Tu, la de la punta, et quedes al marró. No té ni puta gràcia. Si alguna cosa surt malament, diem que és culpa dels altres candidats. De totes maneres, estem en contra del poder. Tens raó. Per què ens hem presentat, llavors? Està clar que no estem preparats per estar a la presidència, si ni ens podem aclarir amb el nom. No ens hauríem de dir Podem a seques? Almenys no som Convergència o Junts pel Sí, o com se diguin ara. Tampoc tenim clar el tema de la independència. Així serem els preferits dels dos bancs. Hola, sóc la Colada de Podemos. M'estava avorrint a l'Ajuntament i muntant una manifestació aquí fora. Vinga, anem-hi. Ara surto, que estic sumant 2 més 2 i em dóna decimals. Tu el que necessites és una abraçada, per part d'un facehugger.
Mare meva, que friqui ets. Va, què et passa? Amb la humiliació que estan passant els altres, la nostra campanya es fa sola. I se m'han encetat els ous de tant rascar-me'ls. Si vols, t'ajudo a baixar la inflamació. M'han dit que a la Moncloa hi ha molts lavabos. Jo sóc més d'escriptoris. Anem al teu despatx, doncs? Vamos allá, ¿no? Hola, sóc Meritxell Batet, del Partit Socialista. I al igual que el creador d'aquesta paròdia, el nostre equip de publicitat s'ha quedat sense idees. Així que simplement hem escrit unes frases neutres i hem gravat l'enregistrament d'aquestes frases. L'anunci no té més. Només sóc jo dient aquestes frases davant la càmera. Ja està. Passem de trencar-nos el cap a fer un anunci original. Total, seran unes altres eleccions que com a molt rascarem algun escó. Així que, sí, voteu-nos, si no teniu res millor a fer el dia 26. I d'eslògan què posem? Posa la paraula canvi, que està de moda! Hola! Benvinguda al col·legi electoral. Em pot passar la papereta del Partit Popular? Ara mateix. El PP? Sí, vull que Rajoy torni a ser el president d'Espanya. I no vol repensar-s'ho? No, els altres partits no em criden gaire l'atenció. I això? És que jo no tinc ni idea de política. Ni idea. Pensar amb el cul no té sentit en la teva vida real. Tampoc l'hauria de tenir quan governes. I com que l'anunci va de gats, aquí en teniu un que simbolitza la campanya del Partit Popular.